Bé, la idea d'avui és signar un document, els quatre partits. És un document de compromís, d'actuacions a mitjà i llarg termini que s'han de dur des d'aquest Ajuntament en el centre de Felanitx, basades aquestes actuacions en un estudi que fa molt d'anys va començar en Pere Bennassa i que després, a principi de legislatura, li varen demanar que el reprengués, que el posàs diguem a disposició del públic, que hi hagués un procés de participació ciutadana, i així ho va fer. I aquest document, que se troba a disposició a un enllaç que trobau en el document que s'assignarà i que se titula Felanitx Centret, és una reflexió sobre el centre de Felanitx, que ha patit un procés de degradació al llarg de tres dècades i que realment afecta una mica a la sensació de benestar i de malestar de la gent de Felanitx. La idea era posar aquesta reflexió en valor i treure'n una sèrie de conclusions, i així se va fer també amb una enquesta, la gent va opinar, i a partir de l'estudi d'en Pere, de les aportacions de la ciutadania i de la dinàmica del propi Ajuntament, varen proposar en els quatre partits que signessin un document com a avís, com a guia, si voleu, a la gent que sàpiga quines són les intencions de l'Ajuntament de que ara, a la propera dècada, governi qui governi. Se suposa que si les eleccions no ens sorprenen molt l'any que ve, els partits que estan avui aquí asseguts alguna cosa tindran a veure en les 17 cadires que hi ha darrere nosaltres. Per tant, aquestes quatre formacions polítiques assumeixen el compromís de dur endavant aquestes propostes. Fan referència no només a urbanisme, sinó també a mobilitat. A mobilitat vol dir peatonització, vol dir llocs d'aparcament i vol dir dinàmiques de circulació dins el municipi, dins el centre i centre-perifèria. Tots aquests són els elements de reflexió del document i que aquí se sintetitzen amb unes idees molt generals. El document és general i generalista de manera premeditada, en el sentit que després el que assumeixi el govern de l'Ajuntament ja adoptarà decisions més concretes del dia a dia, també en funció de les disponibilitats pressupostàries. Perquè se tracta de propostes, totes elles d'inversió, del capítol d'inversions, i per tant costoses des del punt de vista pressupostari. Aquesta és la idea. Per tant, parlam d'espai públics, de recuperar espai públics, parlam sobretot d'algunes places que estan en el centre i que necessiten intervenció, parlam sobretot de reocupar el centre de Felanitx, que la gent hi vulgui tornar a passejar, que la gent el vulgui tornar a fer seu, que el vulgui tornar a habitar i fer allò que les persones fan quan habiten a un espai: caminar, viure, jugar, comprar, en fi, dur la vida ordinària que duim tots. Aquesta és la idea. Jo crec que volten els quatre partits que hagin volgut donar el seu consentiment en aquest document, si voleu de manera especial en el Partit Popular, que és el que ara està a l'oposició i que pot ser el que ha posat més de la seva part perquè avui ens haguem reunit tots aquí, i de moment res més. Aquest estudi realment fa molt d'anys que ho fem, en moments de forma més intensa, altres a foc lento, i jo que un dels primers principals objectius que se va extreure, sobretot fent feina en gent d'esquerra i en ciutadania, era que l'urbanisme no entén de 4 anys, no? I és com aquest principal objectiu que avui se reflexa, dius una cosa que com a ciutadà i com a tècnic pues, estic content de que hi hagi una sinergia en coses que tothom valora, no? Evidentment els polítics són els que ens gestionaran l'evolució de l'urbanisme perquè són els que ho gestionen i és així, però que tothom se posi d'acord en coses que van més enllà de la política crec que és important, no? Avui en dia. Molt bé.
fa molt d'anys que ja s'acerra la degradació del centre, i és evident que crec que tots els polítics d'aquestes cases que han passat, els que passaran i els que hi ha, sempre s'han preocupat molt per un tema tan sensible com aquest. Evidentment, afecta els nostres ciutadans, afecta quan passes pel carrer i veus les cases buides, afecta els que venen els visitants, tot això. Clar, amb aquest document crec que un poc el que és en Colau, se pretén establir aquestes quatre línies bàsiques, evidentment, prioritzar tant la plaça de la Font com la plaça de la Raval, prioritzar el tema dels vianants, és un poc el que s'ha intentat d'una manera o altra anar fent tots, des de nosaltres fins a l'esquiana. Per tant, manifestar aquesta voluntat de continuar fent feina pel centre, crec que, a part d'obligat, crec que tots els polítics del municipi tenen aquesta obligació de tractar aquest tema en delicadesa i en dedicació, mai més ben dit. Per això avui dic, crec que està bé que, com ha dit un altre pic en Colau, que si en sàpiga o que se manifesti aquesta voluntat de continuar fent feina i aquestes línies mestres, que si bé no estan escrites, crec que tots els han anat mantenint durant aquests darrers anys. En primer lloc, tot que s'ha d'agrair tant a en Colau Barceló, tant a en Pere Bernassa, la feina que han fet, molta feina que han fet tots aquells anys per arribar en aquesta síntesi d'aquest document. Que és una passa més per intentar, com ja han dit tanta vegada, revitalitzar el centre de Felanitx. Per part de l'Ajuntament ja s'han fet bastantes propostes en relació a això, vull dir, si l'any passat se va remodelar el carrer Jouvert, que ja pega més en el centre, i era un carrer que necessitava arreglar i sobretot l'accessibilitat de les aceres, que no els tenia. I ara, si ja, com heu vist, estem arreglant aquell carrer del centre de Felanitx que els estem empedrant. També és una manera més de revitalitzar el centre, de dignificar-lo més, de fer-lo més atractiu, perquè la problemàtica que tenim amb aquestes cases buides, això sigui un granet d'arena que ajudi a revitalitzar i a tornar a poblar aquestes cases que tenim buides en el centre. I bé, també s'han fet, en Joan després vos explicarà, a la plaça de la Sínia, també s'ha fet una actuació, i bé, és a dir, com bé ha dit també en Biel, durant tots els governs que hi ha hagut en aquest ajuntament, s'han intentat cercar mesures per resoldre aquesta problemàtica que tenim en el centre. I una queixa és aquell document que avui firmarem entre tots, de Felanitx Centret, que sí que establirà aquells punts, aquestes idees, a les quals a partir d'ara l'Ajuntament ha de gestionar de tal manera d'arribar a una millora per a aquell centre. Crec que l'inquietud de rehabilitar el centre de Felanitx i en certa manera tot el que és el nucli urbà de Felanitx és una inquietud que tenim, entenc que tots els felanitxers, i d'aquesta mateixa manera tots els partits polítics que representem en aquesta gent en el consistori. Es tracta una cosa molt bona que amb aquests temes tan importants per al nostre municipi ens posen d'acord i siguin capaços de que la política passi a un segon terme i, com ha dit en Pere, les inquietuds dels veïnats quedin reflexades amb un document com aquest, i com ha dit en Joan, hem fet bastantes actuacions ja i seguirem fent, com ha estat la plaça de la Sínia, que també era un lloc públic, diguéssim, de qualque manera un poquet abandonat o un poquet inflavorolat, i estem fent una actuació perquè passi a ser un altre lloc públic on la gent pugui gaudir del nostre municipi. Està dit tot de l'important que és el centre de Felanitx per qualsevol dels partits polítics que hi ha ara a la vila i probablement dels qualsevol dels que puguin venir. Aquesta feina políticament crec que respon un poc a que l'any que ve farem un aniversari bastant trist, farà 50 anys del nostre pla general. Crec que teníem un deute polític de dir hem sofrit els entrebanys legislatius, burocràtics, polítics d'aquest tema, i el mínim que crec que podríem aportar és una voluntat de consens de lo que s'hagi de fer a nivell del centre de Felanitx aquells pròxims anys. Crec que és la mostra
que aquell gran problema haver paraves per tots i la voluntat política de tots els que som aquí, si haguéssim pogut ja l'hauríem eliminat. I bueno, i esperem que faguem el 50, que crec que no hi haurà manera de no fer-lo, però que el puguem jubilar antes de que arribi en el 70 i pots.